Bona vesprà, després de baixar al dinar com heu baixat. Fantàstic, no? Bé, estem així en el convent de Sant Andreu del Mont de la Vall de Gallinera. És un convent, fundació del Ducat de Gandia, dels ducs, Artemisa i Francesc de Borja Centelles. Este convent, doncs, què dir? No hi havia relíquies, no hi havia milagre. Tampoc sabem per què el duc va voler fundar este convent així quan ho demanava una població més gran com és la de Pego, que no van tindre que esperar fins a l'any 1687 per a tindre convent en Pego. No sé què passaria el duc i els de Pegolins, que són de mala classe. Bueno, la qüestió, parlant en sèrio, la qüestió és que el fenomen, esta foto és fantàstica, el fenomen que es produeix en Sant Francesc, el dia de Sant Francesc, és el cim, en augment i en disminució els dies anteriors i posteriors, i el dia de Santa Francesca Romana, el 9 de març, pues era una tradició que estava present, però havien acabat perdent-la. I un xic que té casa al poble, José Lull, que és professor de la Universitat de Barcelona, va fer les medicions astronòmiques corresponents i va traure el procés i els llocs on es pot situar la gent per a veure l'alineació solar que es produeix. El 3 d'octubre és el culmen, de menor fins al 4, fins al 3, perdó, i en disminució a partir del 3. En març, el 9 de març, i a partir del 9 de març en disminució. Aleshores, això atrau molta gent, l'Ajuntament va editar unes ulleres per a poder veure el fenomen i tot això, i a partir d'ahir hem recuperat aquesta tradició. Aquesta tradició estem parlant, Juanjo, on estàs? 2006. 2006, no? Crec que era... Sí. A partir d'ahir s'ha convertit. Bé, el simbolisme, des del meu punt de vista, és que el fenomen esotèric li donava valor a aquest convent i li donava, com si diguérem, com un element d'una ruta de pelegrinatge i com una espècie de santuari, més o menys. I clar, l'escala d'ell, el somni de Jacob, l'Antic Testament, per ahir pugen els elegits i entren a través de l'ull de bou de la forada al cel. És que són elegits. I jo trobo que és això. Vull dir, això és una teoria meva que tampoc... Aquesta ordre és dels mínims, de la reforma de Sant Pere d'Alcántara. Entonces, a partir d'ahí, sabem que es crea el convent, la primera pedra, a l'endemà de la signatura de l'acord de poblament, però gràcies a un testament de Simó Vicenç de Fornalutx sabem que en 1620 encara no estava acabat, perquè segurament els problemes financers de la casa i tot el tema, tot el lío que hem parlat este matí de si sí, si no, i tots els problemes que tenia la casa en els creditors fa que no tinguera suficient suport econòmic. I després, a partir d'ahir, tampoc era un convent així molt grandiós. Estem parlant, al llarg de tot el segle XVII, de 9-10 membres, i després segurament no arribaria mai a més de 20. Però això no ho podem saber perquè no hi ha molta documentació disponible. I en 1835 ja es produeix la desamortització. Tenim una font de primera mà, que és una espècie de diari que fa un rector de Benissivà, el bàculo pastoral, i va informar-nos de com funcionava el convent, les relacions que tenia el convent i el rector, els conflictes de prelació i tot això, típics de l'antic règim. Si tu vas primer, si jo el dia del Corpus tinc que portar la custòdia, tu no, sí, i tot el que cobraven, però bueno. Vull dir, aquesta és un poc la idea principal, una fundació ducal, que era, en l'antic règim, els conflictes de precedències i coses així era el que substituïa la ideologia política. I és una pena perquè tota la vida hem vingut a berenar la mona així, a Pasqua, van fer una transformació, ho van desestructurar tot i només ha quedat la font que heu vist este matí en les fotografies que és esta. Que té un parral preciós i este és el bàculo pastoral. Això són les restes de l'antic convent,
que queden, més o menys. Una espècie de mènsula d'una part de la construcció, un Crist, que encara es conserva, i la Mare de Déu dels Àngels, que d'ahir hi havia un porrat. Molta cosa més no hi ha. I el Calvari, però és un Calvari restaurat. És molt posterior. Van destruir la bassa tradicional. Si algú ha anat, la gent valenciana sí que haurà anat a la Murta, doncs és una bassa de l'estil de la Murta. Que es fa una idea. El que se va destruir és el convent. El convent ja estava mig en terra, perquè, evidentment, tots els propietaris d'edificis claustrats i tot això, el que volien era terra, no volien edificis que els obligaren, que si estaven ben conservats encara podien tornar-los, obligar-los. Entonces, clar, així hi havia una construcció en peu, mig, 4 parets i res més. I ara després estava la font, que està xulíssima, de 1741. Se suposa que ahir s'emprenien la fresca els dies d'estiu, els flares, i... Volia fer una pregunta. Esta alineació solar, esta forada, Sí. teniu alguna relació, així, en la Vall de la Gallinera, amb la forada d'ací al costat? De Penàguila? De Penàguila? És el mateix fenomen, però en un altre lloc, no. Vull dir, al llarg de la història existia la memòria de la foradà i de l'alineació solar. En la crònica de la província franciscana del padre Panes apareix, però així ja quasi s'havia perdut. I va ser gràcies a este egiptòleg, José Lull, que és l'autor del llibret este, que va fer l'estudi i ho va posar altra volta en valor i l'Ajuntament ho va acollir. I aleshores, tots els anys, per octubre o per març, ja es congrega gent, el cap de setmana eixe, perquè, clar, en paciència tens uns quants dies per a poder-ho veure. El dia culmen són 2, però fins que arriba al cim i com baixa, doncs veureu. I això s'ha convertit en una espècie d'emblema, no? Perdona, i el primer símbol que vol dir? Això encara està per estudiar. Segurament són símbols maçònics, però... Que no és allò de rajos. No. També podria ser una altra cosa, però bueno, això faltaria veure-ho. El Santíssim Sacrament i tot això, també podria ser, eh? Octubre, l'abreviatura d'octubre. Ara que ho dius, sí. Que seria fet en octubre. L'altre és el que tindria que saber què és. Això és mirar-ho amb més tranquil·litat, perquè no m'he entrat a discutir això, encara. Però podria ser. Així, en teoria, en la documentació, per aquesta zona, també se suposa que existia un pou de neu, una cava, perquè els Puig, que eren estos cavallers que van gestionar l'administració ducal, eren comerciants que es dedicaven a abastir de neu a totes les zones d'Alacant. Per tant, així van construir una cava, però això s'ha perdut i s'ha transformat. És curiós, així també parla el José Lull, el professor de la universitat, egiptòleg també, que ha fet els estudis arqueoastronòmics de l'alineació. Ell, a partir d'una referència de Rafael Cebrián, que escriu llibres sobre senderisme al País Valencià, troba una referència que parla d'un fenomen relacionat amb el sol i la foradà. Comença a investigar, va a les fonts que s'alimenta Rafael Cebrián i troba documentació en la que parla de la il·luminació de la capella de l'altar de Sant Francesc en el convent. Il·luminació se suposa que estaria alineat en la foradà, i justament el dia Sant Francesc. I, clar, així hi ha un plànol de la zona per a que, mirant el quadre de la graella, podem saber, segons el dia, perquè, com comentava Vicent, no sols el dia 4 o el dia 3
es produeix el fenomen? Tota la setmana, més o menys, 6 o 7 dies, es pot veure, però t'has de situar en el lloc adequat. Aleshores, José Lull fa l'estudi i el posa els punts segons on t'has de situar, segons el dia que vens, de l'any tal, val? I per tant està des de 2021 fins a 2026. En el seu llibre va fer un calendari universal, sí, i que poder tindre la seguida. per a poder vindre a observar-lo pel teu compte. És important portar ulleres amb filtre solar perquè si no pot danyar-te la vista. Esta és la publicació on es reflecteix tot l'estudi que fa i on està també el calendari eixe per a poder fer l'observació. Bé, després també havíem de parlar un poc de les fonts i les hortes que així tenim esta font que el que feia era omplir una bassa i de la bassa regava unes hortes que abastien el convent. Bàsicament ja no hi havia més, però en Benissibà, Benitaia, a la part de baix de la carretera hi ha una altra font que té diverses basses i que rega també unes altres hortes i així cada poble de la vall té la seva font amb el seu llevador, amb el seu abeurador i amb les seues hortes que regaven en tandes i torns. Hi havia, segons les hortes que hi havia, cada horta comprava uns drets de reg, d'hores, que eren les tandes, i quan tu tenies empraves tota la tanda, regaves el teu bancal i a continuació anava l'altre. Quan acabava l'últim, tornava a començar el primer, venia un altre torn, i així en totes les fonts. Hi ha algunes fonts fora dels pobles també, que també tenien les seues hortetes. Primer veuen les persones, després veuen els animals, després es pot rentar la roba i després reguem o aprofitem per a moldre un molí o per a fer algun altre, bàsicament molís, que tenim dos ací, dos més ja en terme de la vall, però al mateix riu Gallinera, que evidentment per a poder moure els molins el que feien eren assuts per a fer que pujara l'aigua, elevar-la i que omplir una bassa i després soltar-la perquè moguera les moles per a moldre, les aspes, no sé ara com es diuen, per les pales eixes sí, exacte, que rodaven les moles per a moldre el gra. I n'hi ha una anècdota curiosa que arreplega Pasqual Madoz, que parla de que el moliner del molí d'ací de la vall, el que està al riu, arrimat al riu, d'una riuà que va haver, se'l van trobar a Oliva, el riu desemboca a la marjal d'Oliva, dalt d'uns arbres, mort perquè se l'havien portat a la barrancà de tant que va ploure. I també molt important, quan no hi havia aigua corrent, arreplegar l'aigua per a la casa, per a ús domèstic, i també un paper molt important que han fet els llevadors sempre ha sigut un paper social, de lloc d'encontre, de xerrar, de parlar d'uns, d'altres, de cançons, de desenvolupar tota una cultura popular oral sempre, però de vegades molt rica, no? El safareig, sí. Safardejar de safareig, veus?